If you love money more than friends, all you'll have is money. If you're the sweetest thing there is, you're gonna find a honey. The more you count your blessings. Hola, soc la Maria del Mar Jiménez, soc enginyera tècnica de mines, especialitat d'explotacions mineres. Tinc 54 anys, vaig estudiar a la Universitat Politècnica de Manresa. Solament dir que nosaltres érem 5 noies i que en quant a professorat, en la part comuna, amb industrials vam tenir 2 dones en tota la formació. Això suposa un 3%. I a la part de mines, d'especialitat de mines, doncs no hi havia cap, eren tot homes, o sigui, un 0%. Com a curiositat és que al nostre edifici no tenien lavabo per nosaltres. Aleshores havíem de creuar tot patinant a l'edifici industrials per poder treure un lavabo. Una altra curiositat és que l'any 94 vam fer una sortida a les mines de Sallent, vam baixar a la mina, però vam ser les primeres dones que vam baixar, perquè les mines estan vetades per les dones, perquè hi ha la creença de que portem mala sort. I després dir-vos que ara treballo en un ajuntament com a enginyera tècnica des de fa 16 anys i que l'any 2000 m'envoca al món de l'energia, que l'any 2018 amb un grup de dones d'arreu de l'Estat que militem en diferents moviments es van adonar que quan es parlava d'energia mai hi havia expertes perquè no se les convidava. Aleshores vam fer el primer encuentro de género y energía a Bilbao. Y allá vam formar la red de mujeres por una transición energética ecofeminista. Y fins aquí. Gracias. The path of flowers.